Acabat el mes de juny, anem a veure qui és el guanyador del mot xifrat d'aquest mes. A veure, Clic, digue'ns quina definició ha fet. Anagrama! Com comença? Anagrama? Sí, anagrama! Això mateix. Anagrama, expulses gasos mentre instal·les la cortina. Mare de Déu, senyor! Quina era la resposta, Clac? On ets? Ara! Com? Rotes, Ah, sí, Rotes. I digue'ns qui és el guanyador. El senyor Xavi Gràcia. Fantàstic. Xavi Gràcia, oi que ens enviaràs una prova gràfica d'aquest premi que rebràs?